Bona tarda. Fa 6 anys, quan veníem a la Catosfera, veníem a desvirtualitzar-nos. Érem gent que ens coneixíem dels blogs, que ens coneixíem d'internet i que buscàvem l'excusa de venir a Granollers per veure'ns les cares i per conèixer-nos personalment. 6 anys després podem dir que la Catosfera és com una gran família i que estem tot l'any esperant que arribi el moment de celebrar aquestes jornades i que ja no és la desvirtualització, sinó que són gent que ens coneixem, la majoria de nosaltres, gent que, com abans comentàvem amb en Jordi, no ens veiem d'any en any, sinó que durant tot l'any anem fent coses i ens anem relacionant, i que, més enllà de jornades més tecnològiques, jornades més professionals, jornades més acadèmiques, etc., estem esperant que arribi la convocatòria de la Catosfera per trobar-nos com en família, cadascú amb la seva especificitat i cadascú amb la seva particularitat. Per tant, teníem ganes que arribés la Catosfera, la 6a edició, ja ha passat un any, ens agrada Granollers, ens hi sentim molt còmodes, ens agrada que l'Ajuntament i l'alcalde hagin apostat molt més enllà de l'aposta de l'audiovisual pel tema d'internet. A mi m'agradaria fer esment de la bona feina que han fet aquests mesos i que espero que aquests dies s'acabi culminant amb gran encert la gent de Tirabol, els amics Joan Camp, en Miquel Martín Gamisans, la Natàlia Tuzón i l'Eli Borredà, perquè han pencat de valent. Avui, a més, coincideix amb el 15è aniversari de Google i, per tant, són 6 anys de Catosfera i 15 anys d'aquest monstre que ens influeix molt a les nostres vides. I m'agradaria tenir un record per una persona que ens acaba de deixar i que va venir a les primeres edicions de la Catosfera. Estic parlant d'en Xavier Muñoz, que va ser pioner de videoblogging i que recordo que en algunes de les primeres edicions de la Catosfera fins i tot va intervenir. I llegiré un fragment d'un post que ha penjat avui el periodista i company Miquel Pellicer, que parla de Xavier Muñoz com a pioner del videoblogging y que diu: su pasión en el videoblog y la producción audiovisual. Desde la constancia, la profesionalidad y la humildad fue sin duda un pionero videoblogger. Bien haríamos todos en honrarle y no dejar que sus contenidos se olvidaran. A los periodistas nos dejó lecciones tremendas como que nunca es tarde para aprender y que contar buenas historias humanas es patrimonio de un licenciado en comunicación. A los amigos nos dejó muy buenos momentos, su generosidad, su buen humor y sus ganas de luchar. Descansa en paz, Xavi, estés donde estés, no te olvides de grabarlo todo. Gràcies. La meva intervenció és molt breu, és per presentar les dues persones que inicien aquesta 6a Catosfera. La Catosfera fa un salt i mira a l'exterior, és un exercici inherent a internet, però últimament habitual en molts àmbits del nostre país. Empreses, mitjans i institucions s'han aplicat aquella frase tan pujolista de «el nostre món és el món». Fa 2 anys, en aquestes jornades, parlàvem de l'evolució del blog al microblog, arran de la irrupció de Twitter com a plataforma de microblog molt vinculada a la mobilitat i als mòbils. L'any passat, la Catosfera es carregava d'optimisme en un context depriment de crisi i es dedicava a destacar la bona salut de la internet catalana gràcies a casos d'èxit d'empreses que han sabut interpretar els nous temps. Ens van visitar Atrápalo, Grupo Intercom, Let's Bonus, Grupalia, iOS, etc. Enguany, en aquesta 6a edició, la Catosfera cedeix el protagonisme als catalans que han marxat a fora, a l'estranger, i han triomfat en grans monstres globals d'internet com són Microsoft, Yahoo, Spotify, Netflix, LinkedIn i Monster. De Catalunya a Silicon Valley. Alguna cosa fem bé com a país per trobar-nos catalans a qualsevol indret, a qualsevol gran empresa, en tots els racons del món. Però l'altra cara de la moneda és què fem malament, no només a Catalunya, sinó al conjunt de l'Estat i d'Europa, perquè el talent hagi d'emigrar. Un cop d'ull al rànquing Alexa de les principals pàgines web deixa molt clar que el nostre continent, Europa, no és precisament qui predomina i que el predomini és nord-americà, en el top 10 de les grans companyies a la xarxa. I llavors la pregunta que llanço al Jaume Barberà i al Marc Cortés és: tenim bona gent però ens manca indústria i teixit?
Ens acompanya un periodista que ha sabut connectar amb els nous temps, un periodista que és escriptor, acaba de publicar fa uns mesos el llibre S'ha acabat el bròquil, un títol prou explícit, i que la companya del periòdico Olga Merino va fer-li un perfil i el va qualificar com el gurú de l'atipament. Dic que ha sabut connectar amb els nous temps perquè, com a director del programa Singulars de Televisió de Catalunya, ha convidat a gent que fa discursos que no són habituals en els mitjans i ha sabut enllaçar amb un sentiment que hi ha al carrer i venint de la Diada és especialment vigent. Us deixo primer amb en Jaume Barberà. Gràcies. Jo porto l'iPad perquè es parla de catosfera i aleshores hem d'anar així armats amb una cosa que sigui adient a la jornada. Jo els he de confessar que quan la catosfera em va convidar, doncs vaig dir, jo no soc especialista en internet i aleshores no sé exactament què voleu que faci, no? I potser si és molt sobre gent que en sap molt més que jo de coses d'internet, jo només sóc un usuari i per tant no puc explicar gaires coses més, però a mi se'm va dir, no, és que ens interessa que ens parlis concretament de per què el talent d'aquí format a les universitats catalanes acaben marxant a fora a treballar, o per què la inversió en recerca, desenvolupament i investigació es retalla a la primera de canvi. I això sí que ja m'agrada més. Això sí que ja m'agrada més. Com que el que diré no és en to positiu, jo tinc preparat un vídeo per acabar, però penso que és millor començar amb aquest vídeo i aleshores d'aquesta manera ho farem al revés i vostès estaran predisposats a sentir una lectura crítica i negativa de la realitat. Passem al vídeo? És un spot i que, d'alguna manera, jo els vull traslladar l'esperit d'aquest spot, malgrat tot, el que ha passat, el que passa i el que encara passarà, nosaltres farem igual que aquest ratolí. Si no, ja ho veurem. Endavant. Abans anava. Hi ha un problema... No, s'ha de passar des del principi. Si no, és com si ens ensenyessin la pel·lícula pel final. Bé, mentre solucionen el problema, potser hauré d'acabar passant-lo al final, són dues preguntes molt interessants. Jo primer el que els vull dir... No, és que no està... El ratolí ha de començar viu. Bé. Ara no tenim so. No, el so és imprescindible. Everything I see, not a cloud in the sky, got the sun in my eyes, and I won't be surprised if it's a dream. I'm on the top of the world.
This is the end, beautiful friend. This is the end, my only friend. The of our lives, La recuperació serà fotuda, Serà ben fotuda, Jo crec que és un problema de xarxa, perquè ho agafem directament de YouTube i és possible que hi hagi algun problema de xarxa. Segur. Bé, quan s'arregli ja ho recuperarem. La pregunta, per què el talent d'aquí format a les universitats catalanes acaba marxant a fora a treballar? Per què a Catalunya, però també a Europa, hi ha pocs gegants i la majoria estan als Estats Units? Per què la inversió en recerca, desenvolupament i investigació es retalla a la primera de canvi? Per què? Avui tenim la resposta. Avui mateix. No cal anar massa lluny. Diari El País, que també ho podríem trobar al Periódico, Diari Ara, La Vanguardia, etc. Notícia d'avui. 27 de setembre. La sobrina de Guindos y la hija de Cañete, altos cargos del regulador independiente. Compte perquè no és broma. La sobrina del ministre d'Economia y la hija del ministre d'Agricultura, altos cargos del regulador independiente. Molt bé. Els dono una altra notícia que no és d'avui, però també respon bastant bé aquestes dues preguntes que jo he formulat abans. No hay en Cataluña acto político que se precie sin una o varias manifestaciones de onanismo. Això és el president del Tribunal Constitucional, de l'actual. Però podíem buscar algun president del Tribunal Constitucional de fa uns anys, que vostès recordaran, estic buscant ara la frase exacta perquè jo crec que era brillant, sobretot, i vostès la recordaran perquè va ser una frase que va tenir molt recorregut, que deia el següent. Cuando en Andalucía teníamos fuentes de distintos colores y olores, algunas de esas nacionalidades históricas, entiéndase, això ho dic jo, Catalunya, no sabían lo que era el baño semanal. Senyor Manuel Jiménez de Parga, l'any 2003, president del Tribunal Constitucional. Més coses. Vostès, si tenen aquí l'iPhone, l'iPad o a casa seva, agafin. Senyora doña Elvira Rodríguez, que és la presidenta de la Comissió Nacional del Mercado de Valores. Parteixen la pantalla i se la posen a la dreta, que és on li correspon, l'Elvira, la doña Elvira Rodríguez, i a l'esquerra busquin, sisplau, amb una altra finestreta, la presidenta del mateix organisme dels Estats Units, que es diu Security Exchange Commission, SEC pels amics. Facin això. Busquin el currículum. Comparin el currículum. Els he citat als Estats Units, l'imperi del mal. Comparin el currículum, sisplau. Facin aquest esforç. Són 3 casos citats a l'atzar. Citats a l'atzar, sense acritud. Citats a l'atzar.
No fa pas gaire, la ministra del no treball, que per cert, no ha treballat mai, fora de la política, com la presidenta de la Junta d'Andalusia, que tampoc ha treballat mai fora de la política, és a dir, no saben què és fitxar, per exemple, aquesta senyora va pronunciar una frase digna d'un altre il·luminat, Premi Nobel de Literatura, Vargas Llosa, i va dir la mobilitat exterior. Doncs resulta que al meu fill li encanta la mobilitat exterior i fa 3 anys que no és a casa, que és el Brasil, perquè el seu país no li ha pogut oferir feina i en lloc de viure dels seus pares ha intentat el que ha pogut per marxar. I avui treballa al Brasil. És molt diferent del que vaig fer jo als 19 anys, que me'n vaig anar a Israel, però ho vaig fer per voluntat. Viatge iniciàtic, en dèiem aleshores, ara no sé com se'n deu dir, però viatge iniciàtic. No, el meu fill ha marxat per força. Això no és mobilitat exterior. Això és drenar un país de la seva joventut. No cal dir que el meu fill, com molts altres fills, segurament d'alguns de vostès, tenen més d'una llicenciatura. Llicenciatura que hem pagat tots nosaltres amb els nostres impostos. I marxen, perquè el seu país no els pot donar treball. I aleshores, quan un pensa com és possible que siguem incapaços, els ciutadans, siguin de Catalunya, d'Andalusia, de Galícia, és igual. Els ciutadans que vivim a l'estat espanyol, com és possible que siguem incapaços de posar fi per sempre més al domini d'una casta oligàrquica que governa Espanya des de fa més de 300 anys, en detriment de tots els ciutadans espanyols i única i exclusivament en el seu benefici. Per què? Per què hem d'aguantar aquesta gent que es va saltar, no que es va saltar, no va fer la reforma, ells van entrar directament a la contrarreforma, que es van saltar la il·lustració, que van frenar la revolució industrial. I nosaltres ens preguntem per què, quan hi ha crisi, la primera cosa que retalla és la recerca, el desenvolupament i la investigació? Però sí, escolti, han mirat vostès l'IBEX 35? Mirin l'IBEX 35. Jo vaig tenir una època de feblesa espiritual i em vaig fer analista tècnic de borsa. I aleshores, això m'ha servit, entre d'altres coses, per entendre el casino una mica millor. I em pregunto, facin vostès aquest exercici, el que jo els he dit avui. Comparen els currículums de la presidenta de la Comissió Nacional del Mercado de Valores, que existeix per protegir a l'inversor, que l'únic mèrit que té és del Partit Popular. Comparin-la amb la senyora i el currículum que ocupa el mateix càrrec a la SEC dels Estats Units. Facin això i s'adonaran què està passant aquí. Mirin la composició de l'IBEX 35. La majoria de les empreses de l'IBEX 35 viuen del BOE. Espanya té un capitalisme del BOE. I d'on de veritat surt l'emprenedoria, l'avenç, la millora, el progrés, més benestar, són dels emprenedors. És de la societat civil, és de la petita i de la mitjana empresa. Curiós. La petita i la mitjana empresa que ha de tancar perquè els grans representants del casino, que són les entitats financeres, no els concedeixen crèdit. I, en canvi, aquestes petites i mitjanes empreses, que són les que han creat la riquesa del país, han de tancar. Això és senzillament una ignomínia. I ja que hem parlat de les entitats financeres, una mica més. Ens venen ara i ens diuen la Caixa no pot tancar. La Caixa és sistèmica. I com que és sistèmica,
si tanqués la Caixa, tancaria Catalunya. Més que Catalunya. Molt més que Catalunya. Perquè la Caixa és una de les grans entitats financeres. Dic la Caixa, podria dir Banc Bilbao, Banc Santander. I possiblement també Banc Sabadell. Possiblement també Banc Sabadell. Bé, aleshores sabem que aquest és el millor negoci del segle. Ara nosaltres fem una timba. Quan es necessita per una fitxa bancària? Quan necessitem? Ara no sé quan es deu necessitar per una fitxa bancària, però uns milers de milions d'euros. D'acord? Molt bé, els reunim. Reunim aquests milers de milions d'euros i ens fem grans i esdevenim sistèmics. Quina és la nostra pèrdua? Quina és la nostra pèrdua? Si a més treballem en connivència amb la classe política, quina és la nostra pèrdua? I si resulta que anem al casino i hem gastat més i tenim pèrdues, és igual. Sortiran els ciutadans i amb els seus impostos ens cobriran els nostres deutes de joc. Aquesta és la realitat, No n'hi ha una altra, no és diferent, És aquesta. Exactament. A, B, C, és això. Molt bé. Aleshores, per què de la classe política no sorgeix un partit polític no dels extrems, sinó de la centralitat, i digui, per exemple, a causa del que nosaltres hem hagut de dedicar dels pressupostos generals de l'Estat a cobrir els seus forats de joc, vostès, per exemple, pagaran el 10% dels seus beneficis durant un segle en concepte de danys morals causats a l'economia i a la societat. I, a més, vostès no podran cobrar els seus plusos i els seus dividends, no ho podran decidir vostès, ho decidirem nosaltres. Per què no es fa això? I, en canvi, es permet el desnonament. Això és gravíssim. I ara ja sé que la moda consisteix a dir ja hem tocat fons i ara ens enlairarem que no vegis. Ja sé que aquesta és la moda. Tant de bo haguéssim tocat fons. Tant de bo, de veritat, haguéssim tocat fons. Però, home, on és la justícia? Ara, l'altre dia, jo no recordo massa els noms de la monarquia, entre d'altres coses, perquè sóc totalment contrari a qualsevol privilegi basat en la genètica. Però hi va haver un rei, l'holandès, que va escriure un discurs, ells no escriuen, que va llegir un discurs que li van escriure al govern, en què va anunciar la fi de l'estat del benestar. Això va ser a Holanda, que no és Botswana, és Holanda. I hi van anomenar que a partir d'ara es dirà societat participativa. Societat participativa. És meravellós. Meravellós, de veritat. Meravellós. És tan meravellós que si el veí té problemes nosaltres l'haurem d'ajudar. I si nosaltres tenim problemes ens haurà d'ajudar el veí. Perfecte. I la pregunta com a ciutadà que jo em faig és: i per què necessitem estat? Si ens ho hem de fer tot, doncs fem-nos-ho tot. Però no necessitem estat. No necessitem tota la classe política. I és injust, Quan dic això sé que és injust. Perquè no tota la classe política és igual. Ni tots els polítics són iguals. Ni tots s'han agenollat de la mateixa manera. És injust. Però es parla de desafecció. I aleshores algú s'hauria de preguntar per què la gent pateix la desafecció. Per què? Senzillament, per què? Jo no puc allargar-me massa i sé que, a més, a vegades m'he allargat moltíssim, però davant de tot això,
Avui, malgrat que paguem igual, i ens acomiaden, i ens rebaixen el sou, i ens amenacen amb les pagues extres, i ens posen cada dia més radars, perquè d'aquesta manera pensem que manen. Doncs, malgrat tot això, les xarxes socials han fet més difícil el silenci. I en molts llocs les xarxes socials han estat catalitzadores de la protesta i de la indignació. Jo crec que aquest és un gran avenç. Avui tots aquells que volen viure de la corrupció i de la no transparència i de la democràcia de poca qualitat ho tenen més difícil. Per mi aquest és el gran avenç. És la socialització del coneixement amb llibertat. Per mi això és un gran avenç. I no té aturador. A mi m'agradaria que fóssim capaços d'entendre un percentatge molt petit del que ja ens diuen grans pensadors. Penso en Bauman, penso en Habermas. Ells ja ens estan dient que hi ha un canvi monumental. De fet, penso que és l'Habermas que ja parla del moment postcapitalisme, ja parla del postcapitalisme. És a dir, nosaltres vivim un canvi de sistema. I això ens costa d'acceptar perquè nosaltres en som protagonistes. I de la mateixa manera que per veure el bosc n'hem de sortir, i si no en sortim no el veiem, aquest canvi que s'està produint, el notem si perdem la feina, el notem si ja no ens atenen de la mateixa manera en els CAPs, el notem si a les nostres escoles veiem que empitjora la qualitat, el veiem, etc. Per exemple, l'educació. 34 països formen, si no m'equivoco, la OCDE, que és l'organisme que aplega els països més desenvolupats del món, si em permeten dir-ho així. Bé, entre aquests 34 països, en inversió en educació, quin lloc creuen que ocupa Espanya? Per exemple, els que creguin que ocupa un lloc entre el 20è i el 34è lloc. Aixequin el braç. Bé, molt bé. 20è, entre el 10è i el 20è. Entre el 10è i el 20è. Entre el 5è i el 10è. Ningú. Entre el primer i el 5è. Ningú. Vostès acaben de suspendre. Espanya és el país que dedica més diners. Sí. Informe de PISA, OCDE, curs 2010-2011. Vostès busquin a internet aquest informe i ja veuran com Espanya és, si no el primer, entre un dels 3 primers països de la OCDE que més inverteix en educació. No, educació, primària, secundària i terciària. Educació, No. Ja sé que això sorprèn, però és així. Molt bé. A veure, millor ràtio professor-alumne. Quin país d'aquests 34 té el millor ràtio professor-alumne? Jo ja sé que de seguida pensem Finlàndia. Doncs no. Espanya és un dels 3 països, si no el primer, perquè no tinc ho cito de memòria, amb aquesta ràtio. Acollonant, perdó. Quin d'aquests països dedica més hores lectives? Espanya també. I aleshores qualsevol persona mínimament assenyada es preguntarà, doncs per què
i ja a Espanya és un dels països amb més fracàs escolar. Per què? Per què? No, aquest és un tema preocupant. Preocupant. És a dir, som els ciutadans que vivim a l'estat espanyol disminuïts? Tenim alguna mena de disminució? És a dir, tots els que vivim a l'estat espanyol tenim alguna mena de disminució intel·lectual? És a dir, quin és el nostre problema? Quin és el nostre problema? Jo he fet alguns cursos de sociologia, però no en sé prou, però crec que se n'ha de fer un estudi. I si em permeten ser simplista, i ventilar-ho ràpid, podríem pensar que una de les raons del fracàs pot ser que cada vegada que canviem de govern canviem de llei? Podria ser això? Podria, no? Si ara mateix tornem a fer una llei educativa, que és una regressió al nacionalcatolicisme. Idèntica. Així, com sona, eh? Això de vamos a españolizar a los niños catalanes, ja m'explicaran vostès què significa, no? Però bé, aquest és el tema. Això és molt greu. Per tant, el canvi que nosaltres estem vivint és a pitjor. És a pitjor, és a la precarietat. No és a la societat participativa que deia el rei, que evidentment ell mai patirà res, sinó el rei holandès, el d'aquí, d'Holanda. Deia la societat participativa, ell mai patirà res. Jo no crec que sigui la societat participativa, és la societat precària. Anem a la societat de la precarietat. I davant de la precarietat, els catalans, els que vivim a Catalunya, si volen vostès, no els catalans, els que vivim a Catalunya, independentment d'on ens sentim, com que patim què significa viure a Catalunya, en tots els sentits, tenim una il·lusió. Tenim una il·lusió. I la il·lusió és d'iniciar un nou camí, que no es basa en l'odi, ni en els antis. Una il·lusió de poder fer un país que es basi en una democràcia d'alta qualitat. Una il·lusió de poder fer entre tots un país que no permeti que el regulador sigui ni fill, ni nebot, ni cosí, ni parent, ni mandangues d'un ministre. Un país on els ciutadans tinguem la possibilitat, quina paraula, de votar en referèndum revocatori si un mandatari que no compleix el seu programa electoral ha de cessar immediatament. Un país basat en l'ètica i en la solidaritat. Un país modern, un país que ajudi la petita i la mitjana empresa, un país que estimuli l'emprenedoria. Aquesta és la nostra il·lusió. Per això, l'11 de setembre, que es referia en Saúl, 2 milions de persones vam sortir al carrer. I ens vam agafar de les mans. I vam demostrar al món una altra vegada el mateix que ha demostrat el ratolí. Que mentre hi ha voluntat, el somni continua i potser es farà realitat. Gràcies. Moltes gràcies. Tanca la primera jornada, la jornada inaugural de la Catosfera, un vell conegut de la Catosfera, en Marc Cortés, soci i director general de Roca Salvatella, és professor de màrqueting electrònic a ESADE i coorganitzador d'una cosa que els que som del món del Twitter des de fa ja alguns anys trobem entranyable, i que demostra que, a part de soci director d'una empresa i professor de màrqueting i tot això, hi ha aquell activisme, aquella cosa 2.0 que era el cava amb tuits. Que parlant de cava, precisament ja us anuncio que quan acabem hi haurà una copeta de cava que ens esperarà a la sortida.
Endavant, Marc. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Sí, la veritat és que a mi quan em van trucar, abans que el Jaume deia que ell deia que no en sabia digital o que no era el seu fort, a mi quan em van trucar, home, em va fer especial il·lusió tornar, com deia el Saúl, i vaig seguir també fent una xerrada a la segona edició de la Catosfera i després a la tercera, i vaig dir, de què voleu que parleu? De què voleu que parli, no? I em van dir, home, tu et dediques a això de lo digital, sou una empresa, heu hagut de marxar fora, hem hagut d'obrir seus a fora també perquè al final el mercat aquí està com està, i em deien, home, i si pots, intenta un to una mica positiu perquè vas darrere del Jaume, no? I no sigui que l'audiència hagi quedat, jo quan has començat pensava, bé, passa que amb la part final jo crec que ho hem endreçat molt, no? Jo portava una presentació que passarem de pressa, tampoc no... Però que intentava, si voleu al començament, després veureu que canvia al final, però al començament intentava respondre, si voleu des d'una vessant més tècnica, a per què, quan mires la realitat digital, resulta que a Europa, com dèiem abans, potser no estem tan a l'avantguarda com poden estar a altres llocs. I buscant una mica la pregunta o buscant una mica la resposta, jo crec que és important, repeteixo, des d'una vessant potser més tècnica, intentar entendre de què va això de lo digital. Perquè em permetreu, sisena edició de la Catosfera, molt segur que heu vingut a altres edicions, heu estat en moltes xerrades, conferències de lo digital. Jo crec que és important quan ens posem davant d'això que significa lo digital, que a mi m'agrada parlar d'això que transforma, lo digital és una cosa que transforma, que canvia la manera de fer, però que també està plena de trampes i de mentides. I que jo crec que una correcta interpretació d'aquestes trampes i mentides probablement ens pot donar llum a aquestes oportunitats que el digital ens dona, probablement per avançar, com veurem després, com a país, per avançar com a societat i per desenvolupar probablement un ecosistema digital, com deia abans algun dels representants, allò que sempre es diu que queda molt bé de la digitalització. Però jo crec que per arribar a aquest punt, jo crec que primer hem de rebatre algunes trampes, algunes mentides. I jo us he portat 6 trampes o mentides d'això de lo digital que després ens han de portar a entendre 6 oportunitats. Primera trampa, primera gran mentida, la conversa. La conversa, això de lo digital, això de les xarxes socials genera conversa, es pot parlar, es pot seguir. Us donaré 2 dades. Al dia s'envien 400 milions de tuits. Potser m'he equivocat, potser són 500. Si voleu són 600. Sabeu quants missatges s'envien per WhatsApp al dia? Ho sabeu? 11.000. 11.000 milions de missatges s'envien per WhatsApp al dia. Vull dir que això de la conversa que és pública, això de que veiem tot el que es diu, etc., home, potser ho posem en dubte. Per equiparar-ho, s'envien 400 milions de tuits al dia i es comparteixen per WhatsApp 350 milions de fotografies. Recordo, ho dic per si algú s'ha perdut, que WhatsApp és un entorn tancat, que no es pot monitoritzar i que, per tant, és difícil saber el que s'està movent a dintre. Per tant, cuidado quan basem afirmacions i oportunitats al voltant de la conversa. Com després veurem, sobretot quan vas a societat civil, és una eina, i tu ho deies abans, Jaume, és una eina fonamental. És una eina espectacular per poder transmetre, per poder moure, però cuidado en pensar que tot el que es veu és el que està passant. Segona gran trampa, la participació. I em permetrà el Saúl, sempre que es parla de la participació s'ensenya el mateix exemple. Un mitjà de comunicació, Estats Units anuncia ajudes militars pels rebels siris. 187 comentaris. Us heu preguntat alguna vegada què passa amb aquests 187 comentaris? Perquè quan ens parlen de participació en digital ens parlen d'això. Ens parlen d'espais que ens deixen per poder donar l'opinió. Algú creu que aquest mitjà de comunicació es llegirà 187 comentaris i prendrà alguna decisió al voltant de la línia editorial? Per tant, quan parlem de participació, potser té més sentit parlar o pensar en processos de participació. Jo, abans de fer un comentari en un diari, he posat aquest, com podria ser qualsevol altre, li preguntaria al diari quin és el procés de participació. Què es farà amb el meu comentari? Qui el llegirà? Servirà per canviar alguna cosa? O simplement és un espai on em deixen que opini? Per tant, quan parlem de participació, intentem donar-li o intentem buscar-li aquesta visió potser més interessant. Aquesta, a mi aquesta m'apassiona. L'opinió pública. Les xarxes socials serveixen per mobilitzar l'opinió pública. Jo crec que és mentida.
Jo crec que les xarxes socials serveixen en tot cas per generar algun tipus de notícia que algú pot agafar i fer servir. Això que veieu aquí és la gràfica d'una empresa de l'IBEX 35 que dèiem abans, que en concret es dedica a gestionar barreres que pugen i que baixen, per no dir el nom de l'empresa. I això és el volum de coses que es diu d'aquesta empresa durant un mes. Això d'aquí és el dia abans que comencés el No vull pagar. Suposo que us deu sonar, no? Suposo que deveu... Per què dic això? Perquè aquí hi ha un volum de mencions, aquí hi ha algú que ho està movent, puja, baixa i continua. És a dir, l'opinió pública té la seva quota, té el seu espai, serveix, però al final acaba funcionant quan apareix el No vull pagar i aquests mitjans de comunicació que dèiem se'n fan eco. Us posaré un exemple més mundà, deixeu-me'l posar així. Abans d'ahir, el Gerard Piqué, l'estrella mediàtica de Twitter del Barça, va fer un tuit, no sé si en sou conscients, parlant de l'arbitratge d'un partit de futbol. Aquest tuit, del que probablement heu sentit a parlar, tenia ahir, ara potser ha evolucionat més, però tenia al voltant de 40.000 retuits. Dius, és molt o és poc? Home, no ho sé, entre 7 milions d'habitants potser podríem dir que és poc. Perquè la majoria de nosaltres hem sentit aquest missatge. Potser algun de vosaltres seguiu la línia editorial del Gerard Piqué a Twitter i per tant ho veu llegir, però la majoria probablement ho heu sentit perquè algun mitjà de comunicació se'n va fer eco, ho va treure i d'aquí va venir. Quan parlem de les xarxes socials i l'opinió pública, és cert, com després veurem, que quan això baixa a la societat civil i ho fem servir, pot ser que ens serveixi per generar. Però en la majoria de casos el que s'està buscant és que aquests mitjans de comunicació que a dia d'avui encara segueixen gestionant audiències ho puguin tenir per fer-ho servir. Què més? Els continguts. Aquest a mi m'apassiona i sé que quan l'expliques no agrada. Tenim aquesta imatge que les xarxes socials ens permeten, i el digital, generar continguts de forma casolana que faran que tothom conegui el que estem fent. Probablement sí. Zara, imagino que és una empresa que coneixeu. A Zara se l'acusava de ets la gran empresa de moda, l'única empresa de moda que no has entrat en el territori digital, que no vens per internet. Bé, Zara va ser l'última empresa que ha entrat i a dia d'avui, junt amb Desigual, colidera el mercat de l'e-commerce en tema de moda, en aquest cas a l'estat espanyol. Vull dir que el mite aquest de si no hi ets al començament pot ser que no, sembla que no acaba de funcionar. I l'últim, i aquest jo també li tinc un especial carinyo, és això del data, que per cada vegada has de dir Big Data. Sabeu que hi ha diferents paraules, avui les citarem totes, Big Data, Smart Cities, Internet of Things, són aquelles que sempre han de sortir quan fas una xerrada d'aquestes d'internet. Aquest és el nou petroli. Aquest és el nou petroli d'internet. De fet, aquesta notícia, que em disculparà el senyor Jaume Aguilera, perquè després aquesta notícia se'l va exculpar, però el que m'interessa d'aquest titular és que fins fa un temps els empresaris els detenien i els acusaven de frau fiscal. Els detenien i els acusaven d'aquest tipus de coses. Ara els detenen en el marc de l'operació Pitiusa. Us sona l'operació Pitiusa? Sabeu en què es traficava? Amb dades. Hi ha qui diu que les dades són el nou petroli del segle XXI. No sé si la comparació és la més indicada, però sí és cert que la dada és allò que ens permet començar a desenvolupar activitat en digital. Per què? Perquè a partir de la dada és a partir de la qual pots estimar i preveure comportaments. Clar, quan comences parlant de les trampes, seria injust quedar-nos amb les trampes, no? Perquè podríem donar la sensació que això de lo digital... La gràcia de les trampes és que després li podem donar la volta i convertir-les en oportunitats. Que ens podrien portar a entendre, ben enteses aquestes oportunitats, com desenvolupar l'àmbit de lo digital. Per mi la primera gran oportunitat, com a conseqüència que veiem, és el control del canal. És la capacitat, en aquest cas de les empreses que estem parlant, de tenir aquest control del canal. Quan dic control del canal, què vull dir? Vull dir que està bé el d'obrir una pàgina a Facebook. Està bé el de demanar-li a la gent que et segueix que es doni d'alta al Facebook i et faci un I like. Però jo us pregunto, quan una marca, quan una organització demana a la gent que té al seu voltant que faci un m'agrada a la pàgina de Facebook i es doni d'alta, aquell registre fa créixer la base de dades de qui? Si la Catosfera té un perfil a Facebook
i us demana, feu-vos amics de la catosfera per informar-vos al voltant de la catosfera, i ho feu, la base de dades, o dit d'una altra manera, la capacitat de l'any que ve de poder-vos informar d'una manera personalitzada de la nova catosfera, de qui és? De la catosfera no, és de Facebook. Perquè la base de dades de la que creix és la de Facebook, la d'aquella empresa situada a l'altre costat de l'Atlàntic, sobre la qual després ens preguntem per què tenen tanta informació i fan coses i aquí no. Per tant, quan parlem de l'oportunitat de lo digital, és l'oportunitat de poder desenvolupar espais propis. Segur que heu sentit allò, que a més és fantàstic, de la web ha mort. Aquí ho matem tot, no? Vam matar els discos, vam matar els blogs, vam matar els microblogs, després hem matat les webs. Al final la web és aquell espai, és aquell territori on una marca es pot relacionar amb els seus usuaris i, a més, pot generar la propietat de la dada. Pot tenir la informació suficient com per després poder-se relacionar amb aquest usuari. Quan abans us deia la dada és el petroli del segle XXI, la frase no és meva i potser no és la més adequada en quant a la comparació amb el petroli, però sí des del punt de vista que és un dels actius més rellevants per poder desenvolupar activitat. I què més tenim? El control del moment. A mi m'agrada dir-ne la contextualització. És a dir, internet ens ofereix l'oportunitat de l'aquí i ara. Ens ofereix l'oportunitat de poder, coneixent un usuari, en un moment determinat, donar-li informació. Ara penseu el que deia fa un moment del control del canal i la dada. Imagineu-vos que això és un concert que patrocina Estrella Damm, per exemple, i que per poder accedir a aquest concert, que era gratis, Estrella Damm l'únic que t'ha demanat és que et baixessis la seva aplicació per demanar l'entrada gratuïta. Estrella Damm sap quan tu estàs al concert, que estàs al concert, és una obvietat. I per tant, en aquell moment que tens un grup davant, és capaç d'emetre't una informació que potser et pot ser d'interès. És aquesta capacitat de poder contextualitzar, de poder aportar en un moment i en un lloc la capacitat de poder-te oferir una informació que en aquell moment t'interessi. I quan lo digital ho transportem a l'entorn mòbil, encara es fa molt més evident. Què més? El control del pagament. Poso aquestes dues pantalles perquè probablement sentireu el mateix que em passa a mi. Quan mireu la pantalla de l'esquerra, és la pantalla del gratis. Oi que us fa mandra pagar una cosa quan estàs davant de l'ordinador? Pagar un contingut del diari, descarregar-te una cançó, descarregar-te una aplicació. Tu tens un ordinador Mac i et descarregues una aplicació gratis i esperes que sigui gratis. En canvi, el de la dreta és el dispositiu del pagament. No us heu donat compte? La facilitat que tenim per pagar coses quan és en mòbil i la dificultat que tenim en pagar-les quan és a través d'aquest tipus de dispositiu. Però més encara, assumit que el sistema de pagament evolucionarà cap al tema del mòbil, la gran pregunta és qui es queda amb aquest pastís. Fins ara tenim molt clar que els sistemes de pagament que tenim, hi ha uns actors, per exemple la targeta de crèdit, algú que emet la targeta de crèdit, algú que posa un terminal en un punt de venda on passes la targeta i a l'altre costat hi ha una entitat financera. Però quan anem a l'entorn digital, això comença a ser una mica més complicat. Tenim aquestes entitats, la Caixa que dèiem abans, el BBVA, el Santander o PayPal, per ser més digitals. Aquí tenim un altre actor, els operadors, Movistar, Vodafone, que evidentment també volen la seva part d'aquest pastís. I allà tenim els fabricants, Samsung, Apple. I una de les oportunitats que dona internet, probablement una de les més grans econòmicament parlant, és qui es repartirà el pastís del pagament. Us donaré una altra dada. Apple té registrades més targetes de crèdit que Visa. La dada és interessant. Jo la vaig haver de llegir 3 vegades per creure-me-la perquè em sorprenia. Apple té més targetes de crèdit que Visa. Si hem de pensar qui es quedarà el pastís, sembla que potser l'operador que ens imaginàvem potser no serà el que s'ho quedi. Però, per tant, sembla evident que el digital ens dona una oportunitat des del punt de vista de com treballar els mitjans de pagament. Què més? El digital transforma. Ara aquest és el moment més dolç perquè parlarem de fills i de nens. El digital transforma i parla de productes a serveis. Fa, seré generós, 6 anys, 7 anys, alguns de vosaltres compràveu CDs, oi? Sí? Algú, no? Algú potser encara els compra, però fa 6-7 anys era una pràctica habitual.
Comprar un CD què volia dir? Volia dir que hi havia algú que fabricava caixes de plàstic, algú fabricava discos òptics i algú, i aquest sí que m'agradaria conèixer-lo, fabricava un plàstic que els embolicava i que després era molt complicat de treure. Hi havia una indústria. Era una indústria de producte. La música era un producte. Tu et compraves un CD de 10 cançons, a pesar que només te n'interessava una, però te n'havies de comprar 10. A dia d'avui, la majoria de gent, ja no només els frics aquells que dèiem abans, sinó que jo crec que hi ha una massa important de gent, ja no anem a buscar el CD. El que anem a buscar és la cobertura del telèfon per poder accedir a Spotify i poder escoltar aquella cançó que ens interessa. El producte música ja no és el CD, és el servei de poder escoltar aquesta música a través d'un dispositiu. Lo digital transforma. L'exemple de la música és un exemple, si voleu, fàcil, si voleu... Jo us n'he portat un altre. És el que passa quan tens fills, que sempre acabes explicant exemples de fills, em disculpareu els que no en teniu. Quan ets pare primerenc, mare també, però sobretot pare, una de les coses que et passa quan acaba de néixer el primer fill i se't posa a 37,3 de temperatura, què és? Què fas? Ho heu fet i no ho reconeixereu. És agafar el cotxe, córrer a urgències i dir el meu fill està malalt. I el metge d'urgències et mira com dient mira, un altre pare primerenc. Dius sí, però jo he fet el que havia de fer per si acas. Doncs això, que és una situació que podria ser habitual, la podríem solventar, una de les maneres que ho solventem ara és amb un producte com un termòmetre. Li poses un termòmetre a la criatura i això és el que et fa prendre una decisió. Ara imaginem com això ho podríem evolucionar des d'un punt de vista d'oportunitat en un servei digital. I ho podríem solventar amb això que veieu aquí, no sé si veu bé la fotografia. Això és una tirita. Això és una tirita que porta un petit xip, 2 cèntims, això sí, comprat a Xina, que li poses a la criatura i aquest petit xip el que fa és emet una informació. Una informació que es connecta amb un telèfon mòbil on hi ha una aplicació. I aquest xip el que fa és mesurar la temperatura corporal del nen. I quan el nen està entre 37 i 37 i mig, emet una alerta que és alerta 1, que va a aquest telèfon, a aquesta aplicació, i l'alerta 1 és nivell baix. I què passa? Que reps un e-mail al cap d'un parell de minuts, un pediatre dient tranquil, 37, 37 i mig, epiretal, idalci, alternat cada 4 hores i demà el portes a l'ambulatori. Alerta 2, de 37 i mig a 38 i mig, en comptes d'un e-mail, et truca un pediatre de guàrdia per calmar-te i dir-te que facis el mateix, però... I si està per sobre de 40, t'envien l'ambulància a casa. Tots els que heu sigut pares primerencs, la pregunta és quan pagaries per aquest servei. Aquest servei ja funciona, i de moment funciona a Alemanya. És un servei que té, si no recordo malament, són 4,99 al trimestre, i és un servei que ens parla d'això, d'aquesta transformació de producte a servei, de com una empresa que ven termòmetres, doncs en comptes de vendre els termòmetres el que fa és el regala, i el que treballa és el servei. Lo digital ens ofereix aquestes oportunitats. A mi quan algú em pregunta com penso en digital amb el meu negoci? La meva resposta, que és fàcil, soc consultor i per tant és d'aquelles respostes que quedes bé, però després ells queda com dient, és pensa com ho pots transformar en servei. Pensa el que estàs fent, el que vens, com ho pots transformar en servei. Perquè probablement la gran oportunitat de lo digital és el servei que pots oferir a través d'aquest canal o d'aquest suport. I l'última, i amb això vaig acabant, les noves concessionàries. I aquí surt la paraula Smart Cities, que s'ha de dir, és d'aquelles paraules que també ha de formar part de les xerrades. El concepte aquest que heu sentit de Smart City, això de que les ciutats són intel·ligents, tenim llums que s'encenen i s'apaguen en funció de si hi ha gent que passa per sota o no, tenim indicadors que ens diuen el nivell de pol·len i per tant la gent que té al·lèrgies, etc., pot estar previngut. Les Smart Cities són probablement les noves concessionàries i per tant són les noves oportunitats. Perquè al final aquest conjunt de serveis els haurà de gestionar algú. I no sé com ho veieu, però els ajuntaments ho tenen un punt complicat, encara que només sigui per un tema de recursos. I al final aquí s'obre una oportunitat interessant per com aprofitar lo digital per gestionar aquestes noves oportunitats. Per tant, em servia això que us he explicat, quan parlem de digital, per intentar entendre aquestes trampes, aquests mites, aquestes coses que existeixen, quines oportunitats ens poden donar i poden generar, sobretot en l'entorn empresarial. Però clar, algú pot preguntar, i escoltant el que dèiem abans, i la ciutadania què? Perquè clar, parlem de la catosfera, parlem de com Catalunya mira el món, per tant de com Catalunya... I deixeu-me, per acabar,
transportar aquestes oportunitats de lo digital a com la ciutadania ho està gestionant, a com la ciutadania i la societat civil a Catalunya està donant una lliçó a nivell internacional de com lluitar amb lo digital, amb com lluitar contra un estat que se segueix movent en termes analògics. Suposo que recordeu aquesta notícia, sempre m'ha fet gràcia que es publiqués a l'interviu, on es parlava de com s'havien destinat 10 milions d'euros extras al Centre Nacional d'Intel·ligència per a parar el movimiento nacionalista. O aquesta altra, de com el govern segueix utilitzant elements i mitjans analògics per lluitar contra una realitat organitzada i digital. Us he portat alguns exemples que probablement coneixeu. I per què els he portat? Perquè al final es podria pensar que això del digital són 4 replegats que s'han ajuntat, han posat una estelada de fons i han muntat un moviment, i resulta que hi ha catedràtics que expliquen al món el que hi ha, després hi pots estar més d'acord o menys d'acord, però estarem d'acord, valgui la redundància, que alguna cosa tenen a dir. O hi ha iniciatives com The Catalan Project, que pretén recollir informes, estudis, etc., que expliquin al món des del punt de vista digital el que passa aquí, o altres iniciatives, com el Col·lectiu M, no sé si el coneixeu, el Col·lectiu M és un col·lectiu que intenta agrupar catalans al món, que des del lloc on estan expliquin a través d'aquest col·lectiu les notícies que es publiquen i les coses que es diuen en cada un dels països on estan. El Cercle Català de Negocis, que tot just abans també ho comentàvem, o Berkami. Berkami, ho heu sentit, abans d'ahir li van donar un premi de Nacions Unides, al mateix lloc on hi havia el Mariano parlant de Gibraltar i del Sàhara. Berkami, una iniciativa catalana que resulta que hi ha algú que diu vull fer una pel·lícula explicant de què va això, demana 150.000 euros i en recull més de 350.000. Per què us poso això i per què acabo així? Perquè al final, quan parlem de lo digital, i em tocava, perquè és una mica també el que vam parlar, un pren el punt de partida des del punt de vista de l'empresa, pren el punt de partida des de com les empreses poden aprofitar-ho. Però clar, és molt llaminer no perdre de vista com la societat, com la ciutadania, com la societat digital s'organitza, treballa, i deixa'm per acabar agafar una cosa que deies tu abans, Jaume, quan parlaves dels filòsofs, Zygmunt Bauman, que el citaves tu. No sé si el coneixeu, Zygmunt Bauman, que és jove, però que deu tenir quasi 80 anys, jove d'esperit, que ell parla de les societats líquides. I ell diu que on estem ara és en una societat líquida, on res és permanent, tot és mutable, i al final, quan un veu el que acabem de veure ara, es dona compte que al final sí, que ens podem organitzar i que el digital ens dona l'oportunitat per fer moviments com el que estem veient. Moltes gràcies. L'any passat vam donar l'oportunitat que féssiu preguntes, tot i que enguany ens hem allargat una miqueta més del temps, crec que valdria la pena. Mentre algú aixeca la mà, qui vulgui, i qui tingui micro, que li faci arribar el micro, en Jaume tenia una notícia per donar-nos. Sí. És una notícia interessant, és molt interessant, és molt estimulant i diu exactament que Beatriz de Guindos presenta su dimisión irrevocable como directora de la competencia. És a dir, a veure, això no es produeix després que hàgim fet la xerrada aquí, evidentment, però jo sí que vull posar èmfasi en un fet molt important. Això s'ha produït perquè s'ha fet bon periodisme. I per mi això és molt important. Molt important. Perquè jo faig 2 preguntes i vostès aquesta nit, abans de dormir, se les responen. El fet que a Espanya tinguem una democràcia de baixa qualitat hi té alguna cosa a veure amb el periodisme que hem fet els periodistes? El fet que a Espanya i a Catalunya
hi hagi tanta corrupció i té alguna cosa a veure el periodisme que hem fet els periodistes? Bezos, no? Es diu, el d'Amazon? Sí. Amazon. Va comprar ara fa poc el diari The Washington Post, Watergate. Vaig llegir un article preciós, que el tinc guardat, em sembla que el vaig llegir al The Washington Post. I era un periodista, un col·laborador del Washington Post, que tenia una columna setmanal, i que recordava a Bezos, que és de Florida, que el dia que li van donar un premi a una fundació per emprenedors, hi va haver una polèmica amb el diari local i els periodistes es van negar a cobrir l'acte. I el periodista que es va negar a cobrir l'acte era aquest que escrivia el post. I li deia a ell: el destí ens unit. El dia que tu et van donar un premi com el millor emprenedor quan començaves la teva exitosa carrera, jo com a periodista ja veterà em vaig negar a venir a cobrir l'acte. Ara acabes de comprar aquest diari. Només et vull recordar una cosa. Quan jo era jove, a mi el meu mestre de periodisme em va ensenyar que un periodista sempre ha d'escopir amunt i fer petons avall. Doncs m'agradaria que tu, el de Washington Post, respectessis el que és bon periodisme. Escopim tots amunt. Això és el que va dir aquest d'això. Per tant, aquesta senyora ha dimitit, perquè hi va ser fet periodisme. I punt. Només volia dir això. Molt bé. Comparteixo, com a periodista, lògicament. I a més, suposo que en la sessió que es va fer dies enrere, que es va parlar del finançament dels mitjans i del sector i tal, doncs aquest és un dels temes que està sobre la taula. Com financem empreses que permetin fer sostenible i solvent el bon periodisme en un moment de crisi. Perquè aquesta societat que diem i en la que vivim, amb alguns exemples de pràctiques de la participació i de tot això, té un problema, que és que la mediació, tant sigui política com sigui de mitjans, està en crisi. I els mitjans no se'ns reconeix o no se'ns té prou en compte o no hem sabut interpretar els nous temps com per jugar un paper central en aquest canvi de paradigma. El Marc, suposo que s'ho deu mirar des d'un altre angle, no? Però, a veure, jo sóc dels que sóc un addicte a la premsa, és el meu ofici, per tant, he de llegir, no tots sencers, però he de llegir, jo diria que uns 12 diaris cada dia, no llegeixo tot, però és la meva feina, diguem-ne, no ho dic com a una medalla, no, és la meva feina i m'agrada, ja fa molts anys que ho faig. I després, a més, també has de fer el seguiment de les xarxes socials, que a vegades donen més disgustos que alegries, però que també és veritat que els singulars, des del moment en què jo actuo amb molta constància i a vegades contundència en les xarxes socials, els seus resultats també milloren. És a dir, que hi ha un feedback molt positiu. Si tu ets a l'aire, fas un programa que necessites del públic i que abans no hi havia manera de tenir un feedback, ara sí que el tens, i el tens immediat. És a dir, jo cometo un error terrible, que és veure els singulars i al mateix temps amb la pantalla del Twitter al costat. I això és terrible, perquè estàs temptat de poder respondre i no pots respondre perquè s'iniciaria un debat, no? I per tant no ho fas. Però és extraordinari el que les xarxes socials aporten, sobretot els que fem televisió
o activitat periodista en directe. Jo no parlaria de la mateixa manera amb aquesta clau positiva si anés a valorar els comentaris que es fan des de l'anonimat en les notícies que publiquen els diaris. És a dir, jo a Twitter tinc una eina magnífica, que és que el que em falta al respecte a mi o a qualsevol persona jo el bloquejo, directament. Sigui català, pakistanès, italià o espanyol. El bloquejo directament. L'altre dia, per exemple, vaig sortir en defensa de la tercera via del senyor Duran. No de la tercera via, sinó de la llibertat que el senyor Duran tenia de proposar la tercera via. Perquè em semblava que era totalment inacceptable que se'l titlli, se l'insulti, se l'amenaci. Perquè això no és la Catalunya que la majoria de catalans volem. D'acord? Ara, els comentaris que es fan en els diaris són d'una agressivitat feta des de l'anonimat que jo, de veritat, no sé fins a quin punt caldria... No sé què fa el New York Times. No sé si el New York Times, que per a mi és la bíblia, diguem-ne, del periodisme, no sé si ells exigeixen DNI. No ho sé, però tu potser ho saps, segur. Però fixa't... Feta la llei, feta la trampa. Sí, però fixa't, almenys que al final no està en un tema de l'anonimat o no anonimat, que estic d'acord amb tu, que l'anonimat probablement no és el millor camí, ni molt menys, però a mi la participació per la participació, a mi el que venia a dir és que em sembla irrellevant. És a dir, a mi el que m'interessa és què se'n fa amb aquella participació. Si tu em dius, jo estic veient uns singulars i estic veient el que s'està dient en aquell moment, i a tu això el que genera és un procés de reflexió, de canvi, de punt de vista, pots estar-hi d'acord o no, i per tant, la gent que està participant pot veure allà reflectida una influència, és quan crec que la participació té un valor. El problema és quan assumim que el digital és participació per si mateixa. I per tant, ens conformem en anònimament o no, perquè el fet que et facin posar una adreça o no, al final ens conformem anònimament en posar un comentari sense saber si aquell comentari acabarà servint o no. Des de la perspectiva de... Crec que és més interessant el procés que la participació en si mateixa. I crec que hauríem de valorar més la participació en si mateixa com a procés i no tant com a puc emetre un comentari, des d'aquesta perspectiva. Estant d'acord amb el que dieu, es dona la paradoxa, una, que l'anonimat en països que no tenen democràcia ni dictadura i que tenen unes dictadures i que no hi ha llibertat, l'anonimat és la garantia de la llibertat i, per tant, no en el nostre entorn, però en països on hi ha dictadures, afortunadament l'anonimat i la possibilitat de tenir un compte en una xarxa social sense haver de posar el DNI et salva la pell i pots denunciar casos injustos i situacions denunciables. I dos, que tu comentaves alguns exemples, gràcies a la participació aquest país està fent coses. Des del punt de vista de l'empresa és una lògica, però des del punt de vista de fenomen social n'és una altra, no? Però bé, es veu que no tenim micro, no sé si són... Sí? Doncs sí que hi ha micro. Si voleu podem fer un parell de preguntes abans de tancar, més que res perquè, Jordi, aquí, i si després algú més vol preguntar, i amb això tancaríem l'acte perquè podríem estar hores i hores, però tampoc es tracta d'això. Ens hem anat una mica del tema perquè em pensava que anàvem de Catalunya fins a Silicon Valley, no? Aviam, tornant al tema, tot això de la xarxa, les dades, tot això, tot és vàlid, tot. O sigui, has dit, Marc, que són com unes figures excessivament inflades. No estaria d'acord amb la qüestió de les dades, perquè les dades sí que pots muntar sistemes que si Facebook té les dades es pot fer negoci des d'aquí amb dades i de fet qualsevol empresa que vulgui fer negoci sobre la xarxa des de Catalunya cap a Silicon Valley o cap a Rússia o el que sigui pot anar acumulant dades i de fet és imprescindible que acumuli dades. Això per una banda. L'altra qüestió, i tornant a la qüestió del que dèieu abans, és que el que és el periodisme necessita d'aquesta
conversa, tot i que en Marc novament va dir que no hi havia conversa, hi ha enorme quantitat de conversa, perquè tot i que hi ha 11.000 milions de missatges de WhatsApp i que la gent desnosta una mica la qüestió del Twitter, perquè només té 140 caràcters, hi ha unes converses enormes a Twitter, d'acord? Tot i que no són 11.000 milions. I que això ens indiquen el flux de l'opinió que hi ha a la xarxa. Ens manca, per exemple, a Twitter en particular, però hi ha altres xarxes de microblogging, formes de detectar fluxos d'informació. Per exemple, a Twitter li manca la distinció d'idiomes en què s'està tuitejant, per exemple. Hi ha un munt de dades que es necessiten poder classificar i detectar i fent servir les paraules clau, els hashtags, el que sigui, per acumular dades sobre fluxes d'opinió que hi són a la xarxa. La qüestió és posar els matemàtics a treballar, aviam com es pot fer. Per tant, el Big Data sí que hi és. O sigui, existeix moltes dades, la qüestió és com acumular-les i com gestionar-les. Jo estic d'acord amb tu. Jo crec que has dit diverses coses. El primer, jo quan parlava de la conversa, crec que és important, sobretot jo ho he dit, des d'una vessant més tècnica, quan dic tècnica vull dir des d'una visió més d'empresa, quan es parla que a la xarxa hi és tot, només volia corroborar, números en mà, que hi ha una gran part de la conversa que no hi és. I de fet només heu de pensar en el vostre dia a dia quin percentatge de conversa feu en obert i quin percentatge de conversa feu en tancat. I per exemple, per posar-ho encara més en evidència, quan tu te'n vas a l'11 de setembre amb la Via Catalana, per posar un exemple, hi ha un segment de la població que per motius, els que siguin, per l'empresa on treballen, perquè a Twitter tenen els seus amics que són els que treballen a la delegació de Madrid, pel que sigui, aquell dia eren a la Via però no eren a les xarxes socials, però jo els vaig veure amb el telèfon. Per tant vol dir que hi ha una part, ho dic per posar un exemple que jo crec que molts... Hi ha una part de conversa que sempre hem pensat que és oberta i aquesta conversa no és oberta. Probablement gràcies a que la conversa no és oberta, moltes de les coses que van passar l'11 de setembre van poder passar, per exemple. Però crec que és necessari tenir-ho en compte, perquè si no quan parlem de fluxos d'informació hi ha una cara que l'estem perdent, hi ha un costat de la lluna que no la veus. Quin tamany té? Bueno, 11.000 versus 400. Quina és la qualitat de cada un? És difícil saber-ho perquè els 11.000 no ho veiem. Però el que és evident és que hi ha una part de la conversa que no es veu. Senzillament és posar-ho sobre la taula i a partir d'aquí com pots aprofitar-ho. I per això ho lligava després amb el tema del Big Data, que a mi més que Big Data, i alguna vegada ho hem escrit, més que Big Data a mi m'agrada més el Big Question. Més que tenir moltes dades és quina pregunta li fas a les dades, perquè tenir uns i zeros en si mateix no t'aporta res. Al final és a aquest conjunt d'informació quines preguntes li faig per poder treure conclusions rellevants. Per exemple, per posar un exemple purament de si jo tinc la base de dades, jo puc tenir la base de dades perquè hi és, de l'agenda telefònica, que sap tots els estrangers que venen a Catalunya, quan arriben a Catalunya entren pel nord o pel sud, per algú s'enfadaria, però entren i activen el roaming, i per tant tu saps per on estan accedint. I per un altre costat tens la caixa que sap aquests estrangers com paguen amb la seva targeta. Les dues empreses fa anys que acumulen les dades. Ningú s'ha preguntat si sumessin les dues dades tota la informació que podrien treure per enfocar el sector turístic d'aquest país, per exemple? Perquè potser resulta que els xinos o els japonesos els estem oferint paquets turístics de 5 dies i 4 nits a Catalunya i resulta que si miréssim el comportament que tenen veuríem que resulta que en comptes d'estar 5 dies habitualment de mitja estan 3 dies. O veuríem que els americans quan eren a Barcelona es queden als seus hotels i en canvi els francesos lloguen cotxe perquè volen anar a Montserrat i a PortAventura. Probablement l'empresa hotelera on aquesta persona està pot prendre decisions de negoci a partir d'aquesta informació. Per tant, al final no està en un tema d'uns i zeros, sinó és un tema de contra aquests uns i zeros què fas. I això ho lligo i acabo amb el tema de Facebook. És evident, afortunadament, que es pot fer negoci fora de Facebook i amb dades i aquí se'n fa molt bé. El problema a vegades és seguir la moda i construir contra, perquè el senyor Facebook, sigui qui sigui ara, resulta que té la seva seu als Estats Units. Vol dir que si demà decideix canviar les regles de joc i et diu, a partir d'ara, tota la gent que tens a la teva pàgina web
per poder-li enviar un missatge que pots fer-ho, et cobraré €1. Tens 3 opcions. Una és anar-te'n a Califòrnia i denunciar-lo. Bona sort. L'altra opció que tens és decidir què passes i tornar a la teva pàgina web on ho controles tu i fer-ho. I la tercera és pagar. Sé que l'exemple és molt extrem, però crec que és important tenir-ho clar perquè a l'hora de construir estratègies de presència, a l'hora de construir dades... A mi em preocupa d'això que explicaves i preguntaves i també explicaves. A mi el que em preocupa és la meva, com ho diria, privacitat. És a dir, jo, que no sóc home de vicis, la Caixa sap exactament pràcticament tot el que faig. I dic no sóc home de vicis perquè si tingués vicis també sabria els vicis que tinc. Però sap les pel·lícules que més m'agraden, perquè sóc dels que compra Ticketmaster i ho pago amb la meva targeta Visa. Ho sap tot. Sap exactament quins productes compro, perquè vaig jo fer la compra de casa, i quina alimentació seguim a casa meva. Sap fins i tot els metges que visito. Sap fins i tot les anàlisis que m'he fet. Sap on vaig de vacances. Les anàlisis, entenguem-nos, que cada X em puc fer una anàlisi. On he anat de vacances? A quins hotels he estat? A quins restaurants he anat? Quins regals he comprat? I això, tot, ho té centralitzat la Caixa, perquè sóc client de la Caixa. A mi em preocupa molt això. Em preocupa molt. Hi ha una pel·lícula que es diu Public Enemy, que és en Gene Hackman, em sembla, no? Que és un que li posen una cosa, una bossa, i per satèl·lits li canvien totes les vises, li saben exactament... A mi em preocupa això. I de fet, no és només una preocupació que un pot tenir una paranoia, sinó que gràcies al Snowden, a Snowden, la persona, diguem-ne, que traeix el contracte que firma, sabem que els Estats Units ha estat utilitzant aquestes dades amb l'objectiu de combatre el terrorisme. I fins i tot ha espiat països amics, etc., converses. Tema industrial, per exemple. Si deixem de banda la privacitat i l'angoixa que et fa saber que el senyor feiner sàpiga què és exactament el que fas, anem al tema industrial. Imaginem-nos que aquí hi ha emprenedors i esteu vosaltres, teniu, pràcticament un nou servei, una nova tecnologia que pot ser molt potent i que a través del vostre mail de Gmail de Google que fa 15 anys aneu passant-vos les vostres novetats o a través del FaceTime o a través del Twitter en privat. És igual. O és que el Twitter en privat, Twitter no el pot llegir. Per tant, jo tinc un fill, no el gran, que és el Brasil, sinó un altre, que és més petit, que té 14 anys, i jo m'he hagut de barallar moltíssim amb ell, moltíssim, per fer-li entendre que no ha de posar ni una sola fotografia seva en el Facebook. He de dir que no ho he aconseguit. Perquè no ho entenen. No entenen què significa això. No entenen que Facebook, com molt bé ha explicat el Marc, aquesta fotografia la tindrà per segles. Si és que Facebook no desapareix, vendrà les dades per recuperar-se després. Però clar, quina garantia tenim al ciutadà que la nostra intimitat, que la nostra privacitat, que les nostres dades seran secretament
conservades i respectades. Quina garantia tenim? A mi em preocupa això. Última pregunta. I si no, copa de cava. Doncs copa de cava. Moltes gràcies per la vostra assistència.